Cada dia, mentre dura la temporada d'estiu, dues embarcacions de l'Ajuntament de Barcelona s'ocupen de mantenir l'aigua de les platges de la ciutat neta de residus flotants. Ho fan a través d'un sistema de pales i xarxes, que recull els residus que es troben a la superfície de l'aigua des de la zona de banys del Fòrum fins a la platja de Sant Sebastià. Se recullen també fustes, tipus naturals, vegetació de rieres o manipulades com caixes de fusta o restes de mobles, qualsevol fusta manipulada. Però sobretot plàstics, plàstics que d'ecologia en vasos, bosses de plàstic, més que llançades des de la platja, molt ho trobem que ve d'alta mar. Les embarcacions treballen ininterrompudament des de les 7 del matí fins a les 3 de la tarda. A primera hora, quan hi ha menys afluència de gent, netegen la zona més propera a la platja. A mesura que hi ha més banyistes, mantenen una distància de seguretat respecte de la costa d'uns 200 metres. El fet de sortir durant el matí, a més, fa que el treball sigui més efectiu, ja que la navegació és més segura. Així, en el que portem de temporada, s'han recollit un 50% més de residus que l'any passat. S'està aconseguint treure més residu. Això haurem d'estudiar-ho i comparar-ho amb un altre any, que amb les mateixes condicions d'hores d'efectivitat, a veure si aquest residu és perquè el fet de treballar més hores efectives o és que hi ha més residu a dintre mar que recollim. Per garantir la seguretat dels banyistes, a banda de mantenir una distància prudencial, les embarcacions tenen l'hèlix protegida, de manera que si algú s'hi acosta no la pugui tocar. Tot plegat per gaudir plenament del bany.